Bona tarda, benvinguts, benvingudes. A veure, jo crec que és un gran luxe tenir aquí un dels científics de més que tenen més reconeixement com a neurobiòleg en aquests moments a nivell internacional, Jean-Pierre Changé, un deixeble de Jacques Monod, que ha estudiat un tema molt clàssic de la filosofia, no? Que és la relació ment-cos, no? O si voleu, ànima-cos. El que passa és que als científics no els agrada massa utilitzar la paraula ànima, no? La relació ment-cos en el sentit d'intentar veure des de l'estudi de l'activitat neuronal, de l'activitat del cervell. Jo ho explico d'una manera molt simple i molt poc rigorosa, no? Però jo soc de filosofia, intentar veure com es poden detectar en aquesta activitat, com es pot relacionar aquesta activitat amb l'experiència artística, amb la creativitat artística, la creativitat també musical, dintre de l'artística, la distinció entre el bé i el mal, com a experiència ètica, el comportament ètic també, o la recerca, la búsqueda de la veritat en el cas del coneixement científic. És a dir, que el que planteja Changé és els tres grans conceptes escolàstics del bé, la veritat i la bellesa, no? Que són grans conceptes filosòfics, no? Com això es pot relacionar amb l'activitat cerebral. Jo crec que té... Jean-Pierre Changé va ser investigador de l'Institut Pasteur, ha sigut professor del Collège de France, i sobretot una cosa que a mi em sembla que és molt d'agrair, és un científic que té una gran capacitat de divulgació de les seves recerques, de la seva investigació, de posar-ho a l'abast de tothom. Jo recomanaria sobretot els llibres que té traduïts al castellà. Un d'ells és L'home neuronal, que és el primer que es va traduir. Un altre, que és el que jo conec més, es titula Del bé, del bien, sobre el bien, la belleza i la verdad, més o menys, són aquests tres conceptes. I darrerament ha sortit, publicat per Gedissa, un llibre que és molt amè de llegir, que es titula Neurones encantades, que és una conversa entre ell i dos músics, dos compositors musicals. I per tant, el llenguatge que s'utilitza és un llenguatge molt col·loquial i, com he dit abans, doncs molt a l'abast de tothom. Bé, ara parlarà ell i després, una vegada acabada la conferència, doncs farem un col·loqui sobre les qüestions que ha plantejat, que segur que seran de molt interès per tothom. Merci beaucoup, professor Changé. Moltes gràcies, professor Changé, quan vulgui. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per l'invitació que m'heu fet a Barcelona. Sens dubte és un país que estimo molt. Quan era estudiant vaig treballar a Banyuls de la Marenda, que forma part de la Catalunya francesa, i vaig aprendre fins i tot a ballar la sardana. Però malauradament el meu català és bastant mediocre i per tant m'adreçaré a vosaltres en francès. El tema que hem escollit, que els organitzadors han escollit, és el de l'home augmentat.
pose la question, est-ce qu'il s'agit d'un I llavors ens hem de preguntar si es tracta d'un progrès o potser un perill per l'humanitat. Evidentment, es tracta d'un enfocament molt general, que és el de la neurociència contemporània, sobretot la neurociència cognitiva, que intenta comprendre millor el cervell de l'home i principalment la relació que té envers altri, és a dir, no tan sols el cervell de l'individu, sinó de l'home dins de la societat. Dividiré la meva exposició en diverses parts. La primera part serà de caire més filosòfica. Intentaré presentar-vos una sèrie de definicions. A continuació, donaré dades més científiques concretes de les noves tecnologies que acompanyen el desenvolupament no només de la neurociència cognitiva, sinó també de les tècniques de la informàtica que tenim al nostre abast, que s'estan desenvolupant paral·lelament, i finalment clouré parlant del cervell augmentat en ell mateix, veure les patologies cerebrals i passaré a la conclusió. La definició. Penso que per poder tractar aquest tema de l'home augmentat és necessari veure-ho des d'un context ètic i, en conseqüència, situar-nos dins del context de la filosofia moral i, més concretament, de la definició de la persona que, com ens ho ensenya Paul Ricoeur en l'obra Un mateix com un altre. Què és una persona? Un individu racional és conscient i responsable, que té valors, està implicat en les relacions socials amb una identitat personal i un estatut social. En certa mesura, aquesta és la definició de Paul Ricoeur, de persona, el subjecte ètic, la persona capaç, responsable, i en Paul Ricoeur ens dona una definició extraordinàriament senzilla per a aquells que no són filòsofs, i evidentment és una definició completament independent de qualsevol mena de context religiós o que tingui una connotació cultural concreta, però que, segons el seu parer, doncs és universal i, en certa mesura, també singular. És el que ell anomena el concepte d'intenció ètica. Què és la intenció ètica? És la vida bona amb i pels altres en unes institucions justes. És una definició extraordinàriament senzilla que té a veure amb la implicació ètica, amb aquest caire ètic, i per mi es tracta de la conciliació d'una banda de la vida bona d'Aristòtil, que donava una sèrie d'idees per poder tenir una vida plena i que, en certa mesura, es correspon a les condicions de qualitat de vida que són les que tots nosaltres desitgem. És a dir, tenir una vida bona, una vida feliç, una vida plena i satisfeta. Evidentment, en el context de la noció de deure, com sabem, hi ha una sèrie de normes que interfereixen en aquesta posada en pràctica d'aquesta vida bona, i més concretament aquesta noció tan important de reciprocitat, d'universalitat amb i pels altres, és a dir, l'individu, el món social amb altres individus com ell mateix, que es poden veure representats i es representen evidentment al seu cervell i pels altres. De vegades sembla ser una norma d'or, una regla, com per exemple podem veure en el cas de Confuci, també ho trobem a Mateu i a Levític, i l'altre, al cap i a la fi, segons aquestes definicions, en aquest nivell, hi ha no només tan sols la pràctica de la vida bona, per poder-ho definir, sinó que també el que es dona és una consciència que té un mateix d'ell mateix i de l'altre. És una definició que inclou en certa mesura el cervell i la manera com es comprèn un mateix i altri. Per tant, evidentment, tot això forma part de la història cultural de cada grup social i d'una vida en societat. Per tant, hi ha una sèrie de tradicions que han anat acumulant tot un seguit de codis, de lleis, que al cap i a la fi acaben sent l'expressió del principi de justícia, que conseqüentment introdueixen el concepte d'equitat
a les relacions o als grups socials. El que és important alhora en aquesta definició, que és extraordinàriament general i que es pot aplicar en moltes situacions, fa que sigui difícil ser concret aquesta aplicació de la mateixa. El que intentaré fer amb tots vosaltres és fer una revisió d'aquest aspecte de l'home augmentat en aquest context filosòfic, que és al cap i a la fi un context que no implica moltes opcions filosòfiques, perquè és un context, en certa mesura, mínim, raonable i una vegada més relacionat amb cap tradició cultural concreta. M'agradaria completar aquesta definició d'en Paul Ricoeur oferint-vos un altre aspecte, un aspecte que va ser proposat per la Judith Butler, una filòsofa dels Estats Units, la qual es qüestiona sobre aquesta aplicació d'aquest abast ètic que donava Ricoeur, no? Com portar una vida bona en una societat dolenta. Evidentment, es tracta d'un problema força greu que apareix diàriament a les nostres vides. Per tant, ella diu que una conducta ètica, una conducta moral o immoral, és sempre un fenomen social. Val subratllar aquesta idea de fenomen social i llavors el qüestionament moral és indissociable dins del context d'un món més ample, estructurat sempre per la desigualtat, l'explotació i les diferents formes d'anul·lació. Parlaré al final de la meva exposició d'aquesta qüestió. Per tant, es tracta d'un món, on la desigualtat existeix, l'explotació també, i diferents maneres d'explotació dels éssers humans per part d'altres éssers humans. Finalment, es conclou que s'ha de tenir en compte l'individu i la societat, però alhora també s'ha d'analitzar quines són les relacions de patiment, de dependència, de vulnerabilitat corporal, al conjunt de les societats humanes, amb una pregunta que jo em faig a mi mateix ara, i després en parlarem, si voleu, pel que fa a la pobresa al món. Per tant, estem davant d'una situació on podem intentar reflexionar sobre el concepte de vida bona dins d'un grup social com el nostre, i la pregunta que ens hem de fer, evidentment, tornarem a tractar d'aquesta pregunta d'una manera potser molt més general. El que cal és veure si l'home augmentat és una forma millorada de l'individu, de l'espècie humana, i ho aconsegueix gràcies al desenvolupament tecnològic. Per tant, és una mena de relació entre el desenvolupament del coneixement científic i el cap i a la fi de l'ètica que podem tenir com a persones humanes. Cito un filòsof que considero que és molt interessant, estic parlant d'en Gunther Anders, que escriu textos que al cap i a la fi són una mica pessimistes i parla del desenvolupament tecnològic i el devenir de la humanitat. Després d'Hiroshima, on visiblement es va produir una destrucció humana gigantina, es va produir el progrés tècnic, un element que ho van permetre els científics creadors de la bomba atòmica, i cada vegada més, segons ell, hi ha una escletxa molt més gran entre allò que podem fabricar, els superordinadors dels que parlarem un instant, que són, segons la tècnica moderna, en ple desenvolupament, i l'escletxa entre això i la nostra capacitat que tenim per representar-nos a nosaltres mateixos i ser conscients dels efectes de la producció d'aquests dispositius i alhora també les conseqüències d'aquests desenvolupaments que es produeixen, sobretot pel que fa al devenir de la humanitat. Segons ell, hi ha una escletxa que es produeix entre uns i altres. Ningú és capaç de dir que aquesta
máquina doncs ens permetrà fer això o allò altre, ens podrà, no sé, resoldre aquest problema en situacions complexes. Evidentment, sabem que hi ha superordinadors que fan moltíssimes coses, però a cap i a la fi som capaços de preveure tot això que aquests superordinadors ens permetran fer? I, per tant, ell parla d'aquesta diferència, d'aquesta escletxa. Per mi és un aspecte extraordinàriament important. Al cap i a la fi, tot el que podem fer tecnològicament i tot allò que podem acabar pensant que podrem fer amb aquests avenços o amb aquestes noves tecnologies, aquesta és la diferència. I, per tant, ell considera que hi ha un risc, perquè l'home pot arribar a no reconèixer els seus propis actes i quedar-se cec i alhora convertir-se en irresponsable davant d'aquests desenvolupaments tecnològics. I, segons el seu parer, la immoralitat rau en aquesta manca d'imaginació i l'absència d'interès pel coneixement científic o tècnic. I la seva injunció ètica acaba ampliant la capacitat de representació per tal de saber el que podem i volem comprendre millor, no tan sols la ciència en ella mateixa, sinó també les aplicacions científiques i el desenvolupament tecnològic i científic per saber, al cap i a la fi, què és el que pot fer l'home realment i tenir un medi per poder controlar, en certa mesura, el que es pot fer realment. Doncs bé, aquesta és una mica la situació o el clima filosòfic en el qual ens inserim i que, com a conseqüència, ens posa un punt d'interrogació pel que fa a la vida bona i sobretot el que el desenvolupament científic ens pot oferir com a element positiu, però també tot allò que la ciència i la tecnologia ens pot oferir com a negatiu. Hiroshima és un dels exemples, n'hi ha d'altres també, i sobretot intentar evitar tornar-nos a trobar en situacions on els efectes negatius acaben primant sobre els efectes positius. Per tant, estem ara davant d'un altre filòsof, estem en una fase del transhumanisme, on l'home augmentat o millorat és una filosofia que és freqüent, sobretot en segons quins cercles científics, és freqüent també sobretot en aquells que venen tecnologia, evidentment, que venen les tècniques, és la promoció de la millora de la condició humana a través de totes les tecnologies. Com per exemple la biologia molecular, la genètica, la farmacologia, tot allò que s'acaba descobrint pel que fa a la biologia del cervell, tot això que es descobreix és bo, s'aplica i intentem millorar l'home. No sé, li injectem ADN al cervell, li donem agents farmacològics que acaben estimulant-ho, etc. Tot això ens porta a un augment de les capacitats intel·lectuals, físiques i psicològiques, l'erradicació de l'envelliment i, per què no? Fins i tot n'hi ha que somien a la immortalitat. És a dir, es tracta d'una mena de visió utòpica de la millora de l'espècie humana que alhora doncs, és molt defensada per molts col·legues nostres que no dubten en dir que tot allò que s'acaba de descobrir és bo i s'aplica per poder millorar la raça humana. Per tant, d'una manera oposada, tenim una sèrie de persones que són una mica més prudents i doncs prenen la definició que acabo de donar tant a Ricoeur. I, al fons, el que acaben fent és considerar que la qualitat de vida, aquest benestar i la salut i les bones relacions amb els altres, necessàriament no és millor, o aquell que guanyi més diners serà el que viurà millor, o aquell que tingui més èxit en un món econòmic extraordinari que sempre és competitiu i acaba dominant-ho tot plegat, estarà en millor situació en comparació a aquells que no formen part d'aquest cercle. Llavors ells veuen la felicitat en la compartir, conviure, la reflexionar, les obres
obres que tenen una llarga història, estem en una institució que això hi ho reflexa, la vida espiritual, fins i tot, encara que siguin laics, el sentit de la vida laica també té ple sentit, una vida com a mínim amb responsabilitat, amb implicació envers altri, en no deixar consentir que en el fons l'ésser humà segueixi sent el que és, no? Perquè al cap i a la fi l'ésser humà és un ésser fràgil i viu. Per tant, s'ha d'afegir aquesta fragilitat de l'ésser humà, la definició que tenen de vida bona, i ells ens diuen doncs, que els éssers humans viuen en unes condicions, com diria, que han de viure a cap i a la fi amb les situacions millors possibles sense necessàriament tenir que competir entre ells, que és precisament el procés que ens ofereix el transhumanisme. Jo penso que aquesta segona definició es tracta al cap i a la fi per tots nosaltres d'un esprit de seguir innovant, evidentment, però no es tracta de parar-se en el desenvolupament tecnològic, sinó que es tracta d'estar sempre molt atents, molt a l'aguait amb tot el que fem i sobretot veure què és el que fa la societat i el món polític en concret i què podran fer ells sense perdre la dimensió simbòlica i cultural de l'ésser humà. Per tant, us he donat aquestes definicions que considero que val la pena també tenir-les presents i potser vosaltres us tocarà escollir el que més us agradi, no? Segons les vostres idees, però veiem un nou desenvolupament tecnològic i després també hem de veure com podem tots plegats doncs, fer tot això que pot crear l'home, no? Aquest home de pròtesis, o sigui, es tracta potser d'augmentar la capacitat de l'home mitjançant instruments, eines que li permetran anar més enllà, ajudar-lo en la seva capacitat de memòria, poder moure's millor el que sigui. Ara també, en l'última part de la meva presentació, parlarem del cervell en ell mateix i fins i tot arribar-lo a canviar, no tan sols canviar les eines, sinó també arribar a canviar el cervell en ell mateix. Hi ha noves tecnologies que s'estan desenvolupant actualment i que són realment molt importants i fins i tot podem arribar a construir circuits electrònics que siguin anàlegs a les arquitectures neuronals del sistema del cervell central amb una potència de càlcul força considerable i una acceleració de 10.000 vegades més pel que fa al temps biològic de reacció. Cal saber també que el nostre cervell funciona a la velocitat del so, molt lentament. La velocitat de propagació dels senyals que nosaltres tenim al sistema neurocentral no és el de la llum, com pot passar en l'ordinador. I, per tant, al cap i a la fi, quan construïm com a mínim models de cervell rudimentaris encara de l'home, que funcionen amb una rapidesa molt més gran. I això ha permès a Deep Blue, per exemple, doncs, dur a terme milions de càlculs durant els jocs d'escacs. I funcionava amb el seu cervell d'ésser humà i al final va ser derrocat. No tan sols a nivell de temps, sinó també de les capacitats d'aprenentatge. Evidentment, aquestes noves tecnologies que s'estan desenvolupant per tot arreu, no només a nivell dels sistemes bancaris, sinó també a nivell laboral, a nivell de la gestió de la nostra societat. Evidentment, el desenvolupament dels robots, que són éssers artificials construïts a partir d'allò que sabem del cervell i que ens poden portar doncs, a tenir autòmates que acaben posseint propietats que s'assemblen moltíssim als éssers humans. Això podrien ser coses molt senzilles, com per exemple la traducció automàtica. Com sabeu, evitaria tenir traductors, evidentment, aquests que estan aquí dins no estarien gaire contents, però bé, seria realment molt difícil no arribar tal com estan les coses, però s'han produït millores, sobretot a nivell de text. Es poden fer traduccions automàtiques força raonables, i fins i tot estudis de mercat. Hi ha corredors de borsa que funcionen amb ordinadors que funcionen més ràpids que el cervell de les persones que participen
aux enchères. Les opérations de compra-venda d'accions, i per tant, evidentment, competir contra això és molt difícil. L'individu ja no controla el que està passant perquè les coses passen molt més ràpidament que el que passa dins el cervell. Per tant, hi ha una sèrie de possibilitats que s'estan desenvolupant actualment amb possibilitats que fins i tot en aquests ordinadors ens permeten simular el funcionament del cervell i, per exemple, ens permeten arribar a simular completament el que podria arribar a ser possible amb un ordinador que tenim a la Xina, un superordinador com aquest, ens permetria fins i tot arribar a obtenir 10^18 ou même plus encore tenir potències ínfimes, 24 fins i tot 24 o 25 operacions puntuals per segon. És una quantitat enorme, no? És una quantitat astronòmica a la 24 o 25 potència, i per tant arribem a capacitats de càlcul dels ordinadors que s'acaben duplicant cada 18 mesos. I llavors ens hem de qüestionar el següent: si els ordinadors són capaços de fer tantes tasques humanes, tard o d'hora, potser la feina dels homes acabarà desapareixent. Recordeu-vos de Marx. Marx ja ho deia. La revolució de Lió, els obrers van destruir les màquines. Van destruir les màquines per què? Perquè les màquines acabaven robant la feina dels treballadors. Avui en dia, el problema, no?, de la substitució de l'ésser humà per una màquina potser causa problemes socials, també avui en dia és així. Això ja ho patim avui en dia també. Llavors, quan ens tornarem a trobar en una situació d'aquesta mena, no ho sabem. Una altra cosa que és important també és que gràcies a Facebook, a Twitter, a aquests sistemes informàtics que tenim a la web, podem gestionar una quantitat enorme, ingent d'informació. Acabo de parlar d'això, però simplement perquè tingueu una idea, cada dos dies hi ha una producció en línia de 5 hexaoctets d'informació, és a dir, la quantitat d'informació que existeix entre el principi de la cultura humana i avui. És la mateixa quantitat d'informació. No sé si podeu arribar a imaginar el que això representa com a acumulació de dades i com a tractament del conjunt d'aquestes dades. Evidentment, moltes de les nostres dades que tenim als nostres mòbils, a Facebook, etc., són dades que es poden utilitzar fora, i per tant hi ha moltes dades personals, evidentment, això ja ho sabem. Vaig insistir durant una reunió fa poc que un representant de la CIA deia que diversos milions de dades han estat emprats a la Xina, dades mèdiques confidencials que poden permetre desenvolupar nous medicaments. Afortunadament ha estat per un bé, però de vegades també aquestes dades s'empren només per poder-se lucrar i guanyar diners i emprar les dades i no satisfer necessitats que siguin ni les teves ni les meves. Per tant, arribem a estar davant de situacions on aquest desenvolupament tecnològic és tan gran que tenim riscos de pèrdua de confidencialitat, aquestes dades personals, i també tenim problemes de protecció de la vida personal, de la vida dels individus. I llavors, què és el que podem fer, al cap i a la fi? Com podem fer les coses, no? Correctament, recordeu-vos del debat públic que vam tenir, no?, entre el telèfon mòbil d'un terrorista dels Estats Units i les dificultats que es van trobar precisament perquè la policia dels Estats Units pogués descodificar les dades que es trobaven dins d'aquest mòbil.
Per tant, hi ha una sèrie de normes i coses que ens protegeixen, però també hi ha una sèrie de propietats d'explotació a les quals ens estem confrontant. Estem fent front a aspectes que ens porten a preguntar-nos si realment serem capaços de controlar-ho tot plegat, tenint en compte doncs, que hi ha grans empreses multinacionals que poden obtenir les dades i les unes amb les altres estan competint, i al cap i a la fi tot això és pel bé de la humanitat o és tan sols per poder guanyar diners? És una pregunta important que ens hauríem de fer a partir d'ara. Però afortunadament no tot és negre, i aquestes noves tecnologies ens permeten també poder tenir accés a noves funcions. Per exemple, aquí, ens permeten crear una interfície entre el software i la màquina, i per algunes persones discapacitades que pateixen paràlisi, doncs podem fins i tot arribar a enregistrar les zones elèctriques d'algunes persones i podem fins i tot enregistrar comandes o ordres que permeten que les persones doncs, es puguin desplaçar. Per exemple, en aquest vídeo podem veure, bé, és un vídeo una mica antic, n'hi ha d'altres ara ja que estan més actualitzats i són més recents i són una mica millors, però bé, aquest no està malament. A partir d'aquesta gravació de les zones elèctriques, el subjecte és capaç doncs, de conduir aquesta cadira de rodes i arribar a sobreviure, evidentment, en una situació una mica difícil. També hi ha, ben entès, d'altres aspectes dels robots com a eina per treballar, que es produeixen a les fàbriques de producció d'automòbils. Normalment sempre veiem l'imatge, no?, d'aquestes fàbriques que estan sempre buides. Són només els robots els que munten les peces dels vehicles. Potser fins i tot d'una manera més eficient que ho farien els éssers humans. Hi ha robots que fan de persones de companyia, hi ha robots que tenen cura de les persones, hi ha robots formadors, i per què no podríem tenir un robot, per què no podem arribar a tenir aquesta roboètica? Estem en una situació en la que el nostre entorn l'hem construït nosaltres mateixos i, per tant, arribarem a controlar-lo tot plegat. Un exemple que és una mica, que ens causa una mica de temor, tot i que és una tasca positiva, són aquesta sèrie d'autòmates, no?, que són drons i, com sabeu, doncs, ens permeten volar sense pilot. I va haver-hi un que va crear França juntament amb Itàlia, Suècia, Espanya, Grècia i Suïssa, que costa 406 milions d'euros i es tracta d'un dron de combat que hauria de permetre a Europa doncs, defendre's contra els Estats Units. Bé, és una tecnologia molt avançada per defensar la humanitat. Els autors no van dubtar a posar-li aquest dron el nom de Neuroni. Com a especialista en neurobiologia, jo crec que això és un abús, no? Batejar, no?, amb aquest terme tan noble una màquina, l'objectiu de la qual és matar. En particular, i matar sobretot en condicions quan ara s'estan intentant fer drons que poden fins i tot intervenir sense que estiguin sota el control humà i que estan composats per un cervell artificial i passejant en un camp de batalla són capaços de decidir ells mateixos si
poden matar o no cal matar. Per tant, veieu quin és el perill tan considerable. I molts científics s'han reunit al Comitè Internacional pel Control d'Armes Robòtiques per poder precisament fer un avís, no? intentar prohibir la construcció de robots que podrien prendre decisions per ells mateixos que estarien fora del control humà. Dans des circonstances autonomes. En circumstàncies de completa autonomia. Bé, i per poder posar fi a aquest aspecte una mica més tràgic, en una situació on l'home ha augmentat i ha volgut mostrar aquests aspectes gràcies al desenvolupament de les pròtesis i gràcies a els avenços, doncs s'ha pogut millorar les condicions. M'agradaria parlar d'altres exemples pel que fa a les aplicacions mèdiques. Un exemple molt interessant on les ordres dutes a terme per un sistema robotitzat de desplaçament en aquesta cadira de rodes permet que un individu mantingui la seva autonomia i pugui alhora també adquirir en certa mesura condicions d'existència molt més superiors a les que tenia al passat. Sens dubte, evidentment es tracta d'una situació molt positiva i podríem donar encara molts més exemples entre totes les aplicacions i a tot allò relacionat amb la gestió que pot dur a terme un supervisor, tots els medis que tenim al nostre abast. Però amb tot hem vist, amb l'últim exemple que us he mostrat, que la situació pot arribar a ser dramàtica. Potser és dramàtica pel fet de la situació en la qual es troba la humanitat. I jo també vaig fer part del Human Brain Program i el programa tenia, evidentment, el suport i la iniciativa dels Estats Units. Nosaltres, com a científics, evidentment el que volem és que la nostra tasca l'apliquem nosaltres mateixos. No? I, evidentment, el coneixement d'aquests desenvolupaments no la podem prohibir. Com podem prohibir als altres que realitzin al cap i a la fi aquestes noves armes? Jo penso que això, per això caldria reflexionar a un nivell mundial i finalment hi haurà acords entre nacions pel que fa a aquest tema tan susceptible. L'última part és la part de les dades recents del cervell augmentat en ell mateix, no tan sols a les pròtesis cerebrals, que és una extensió del cervell, o que intenta més o menys simular el cervell, sinó intentar actuar en el cervell en ell mateix. Val a dir que és important subratllar d'entrada la diferència que he fet entre el subjecte sa i subjecte objecte malalt. És una diferenciació molt important. Les persones que parlen de cervell augmentat no l'acostumen a fer. Si el meu fill podria treballar molt més a l'escola, si tingués un estimulant, o estaria molt bé, etc. Però realment ho necessita o no? Aquesta és la pregunta, no?, que es fan molts especialistes i sobretot pediatres. Hem analitzat a 30 països europeus i tenim aquestes estimacions. Estic parlant de l'any 2010. Hi ha 800.000 milions d'euros involucrats en aquesta indústria. És una quantitat enorme, és gairebé la tercera part de la despesa en sanitat. Normalment, la major part de les despeses en sanitat i en salut se les porta a les malalties del cervell i l'envelliment. I, per tant, és molt, molt important, al cap i a la fi, millorar aquesta recerca, perquè és una despesa social considerable i no és evident que els dispositius actuals de seguretat social acabin permetent fer front a la despesa que es produirà si no intervenim per intentar millorar o parar o com a mínim atenuar aquestes malalties cerebrals que estan desenvolupant d'una manera extraordinària molt ràpidament a Europa, però en el món en el seu conjunt.
essayer d'agir sur les gènes. Intentar actuar a nivell de la genètica, bé, per aquells que els hi encanti la teràpia genètica, potser podreu emprar aquestes dades. Però si volem millorar, per exemple, la intel·ligència, o les habilitats matemàtiques, o el gust per la música, i quan intentem establir una relació de tot això amb el genoma, jo penso que estem en una situació extraordinàriament difícil, i no n'hi ha gaire de gens al genoma humà, i per tant això realment fa que hi hagi un problema, no? Hi ha diferències genètiques, evidentment, però cal recordar que el cervell de l'home ha anat evolucionant els darrers milions d'anys i per tant no ha patit sotrac de l'organització. I per tant hi ha algunes modificacions discretes que sí que han permès la transició entre el cervell del ratolí, del mico i de l'home, però no podem imaginar que tenim un gen que diem és el gen de la intel·ligència o és el gen del gust per la música. Això no és cert. Es tracta de poblacions i de conjunts de gens. Encara estem molt, molt, molt lluny de poder arribar a comprendre com funciona el cervell, exceptuant alguns casos concrets que mostraré a continuació. És molt difícil per un transhumanista dir jo investigaré el gen de la intel·ligència, n'hi ha que ho fan, o el gen de la immortalitat i després l'enviaré al genoma i després veuràs que el teu cervell doncs serà molt més resistent a l'envelliment o això o altre. Però jo penso que això és una il·lusió ridícula, que encara estem molt lluny de controlar perfectament la genètica de l'evolució del nostre cervell. En canvi, sabem que hi ha malalties genètiques que estan relacionades amb mutacions simples, com per exemple hi ha la ceguesa en el cas de la retina, hi ha moltes altres malalties on es produeixen les mutacions d'un enzima, d'un gen que mostra la retinació, que comporta una pèrdua del funcionament de la retina. Podeu veure aquí que injectem un vector viral que té una versió normal del gen, és una fibrociquinasa i recupera la visió, i això és el que tenim aquí. Abans de la teràpia gènica no hi havia cap mena d'activació en la zona del còrtex visual a través de la llum, i tres mesos després de la teràpia gènica, com podeu veure, l'individu no tan sols recupera l'activació del còrtex visual, sinó que ara també comença a recuperar certes propietats de la seva visió. El mateix passa per el Parkinson. No s'ha demostrat tan bé com en el cas d'aquesta teràpia gènica anterior per la visió, però tot i així podem intentar tractar l'individu injectant un antivirus, tres enzimes que intervenen en la síntesi de dopamina, que permeten substituir la dopamina que ha desaparegut del cervell, perquè les neurones de dopamina han anat desapareixent. Per tant, la idea que podem veure és que hi ha hagut tota una sèrie de resultats que han estat positius. Estem a la fase 2, encara estem una mica lluny, però hi ha factors de creixement i esperem que podrem tenir una teràpia gènica que permetrà, evidentment, tenir un impacte sobre la malaltia. Estem lluny de la idea de millorar el cervell de l'individu sa, de fer que un nen sigui més dotat en matemàtiques i l'altre en músiques. No, no és això, però en canvi, si és necessari, hi ha una necessitat relacionada amb un gen mutat i transmesa hereditàriament, i si hi ha alguns dèficits que són
són susceptibles d'ésser compensats, com per exemple en el cas del Parkinson, aquí, en aquest cas al contrari, hem d'intentar emprar aquestes noves tecnologies perquè puguem doncs, poder tenir una teràpia amb aquestes condicions on hi hagi més complicacions. Penso que he introduït totes aquestes limitacions i he subratllat que no hi ha una relació senzilla entre gens i tipologia cerebral, que potser es poden arribar a tractar malalties del cervell i que l'utilització en certa mesura d'una teràpia genètica podria doncs, millorar el cervell d'un malalt i això en aquest cas és el que recomanem, però intentar millorar amb aquesta mena de teràpia el cervell d'un nen que no li van bé les coses, jo penso que per mi això no és tan sols inútil, sinó que és fins i tot perillós, perquè sempre hi haurà efectes secundaris i no sabem envers on aniríem a parar. Per tant, considero que és difícil doncs, vendre la idea de que podem millorar selectivament la funció cognitiva del cervell en un subjecte, en un individu sa, injectant-li gens al cervell. Hi ha un altre aspecte que és evidentment molt important, que ja he subratllat, que és precisament el desenvolupament del cervell de l'home. Aquest desenvolupament es du a terme durant 15 anys i essencialment es produeix en aquests 15 anys a les connexions bàsiques. Al cervell de l'adult es produeix una proliferació enorme de contactes sinèptics que es van produir al cervell en els primers 15 anys. Si mireu, per exemple, el cervell d'un bebè durant un segon es produeixen 10 milions de sinapsis. Per tant, podeu veure la importància extraordinària d'aquesta proliferació que es produeix just després del naixement, el que mostra un aspecte realment important i que els nostres col·legues transhumanistes moltes vegades obliden, i és el paper que té l'educació, el paper tan important de l'educació. Durant tota aquesta època, el sent nascut, el nen interactua amb el món exterior i acabarà tenint doncs, la capacitat, la plasticitat cerebral per poder aprendre a parlar, per aprendre a escriure i construir, al cap i a la fi, dins del seu cervell, circuits culturals que ens ofereixen aquesta capacitat d'entendre entre nosaltres quan parlem un idioma, de poder traduir, per exemple, i fins i tot arribar a comprendre els textos literaris, textos científics i altres. Per tant, evidentment, quan parlem de cervell augmentat, la primera cosa que ens ve al cap als neurobiòlegs és que el cervell augmentat és el cervell d'un nen que ha viscut en un entorn que li ha permès aprendre i adquirir coneixements, formar-se, establir relacions socials, en primer lloc amb els seus pares i després amb els nens i nenes de la seva edat. Per tant, el que hi ha és una inflexió. Aquest senyor o aquesta senyora del cervell augmentat doncs, hauria de meditar correctament. On rau la nostra responsabilitat? No es tracta d'injectar gens o injectar substàncies químiques al cervell, sinó que funcioni d'una manera harmoniosa amb el seu entorn i alhora potser trobar, i aquest és el punt potser més important pel que fa a les conseqüències de la neurociència, trobar els mitjans tècnics i pedagògics que responsabilitzin dels nens i d'una manera molt més eficaç i que acabin compensant el fracàs escolar. El cas de l'autisme és evidentment un exemple extremadament corrent, diria fins i tot massa corrent avui en dia. L'altra conseqüència d'aquesta plasticitat sinàptica al llarg del desenvolupament del nen és evidentment el fet que ens trobarem en una situació potser en la que el nen
doncs tan sols ha tingut el mèrit de néixer, és a dir, es trobaria en un entorn que tot li ha vingut imposat. I pot ser un entorn lingüístic, un entorn cultural, religiós, filosòfic, i és evident que una manera de controlar els sistemes de creences de l'adult és mitjançant el desenvolupament d'una escola, que farà entrar al servei del nen el que el seu entorn vol que entri al servei del nen. I llavors estaríem en un grup cultural, independentment de la seva pròpia voluntat, simplement perquè ha nascut en aquest entorn. Jo penso que això inclou un concepte, el concepte de relativisme, per així dir-ho, de sistema cultural, en el sentit que, per exemple, a la Xina s'aprèn xinès, a França s'aprèn francès, i el sistema d'escriptura és el que és. Per tant, ens trobem en situacions on hi hauria una diversitat cultural enorme dels éssers humans, i és això el que veiem ara. I per tant, la solució que hauríem de trobar no és la de penalitzar o d'escollir una cultura en relació a l'altra, sinó fer tot possible perquè pugui haver-hi, jo crec que aquesta és la responsabilitat, segons el meu parer, que realment ens compromet a nosaltres, no? De fer tot el possible perquè l'educació que donem als nostres nens i nenes doncs tingui en compte aquesta variabilitat neuronal, en certa mesura, que està relacionada amb un entorn cultural i amb una sèrie de criteris on cal viure tots plegats. Per tant, en certa mesura, són els dos aspectes que per mi són interessants i que hem de tenir en compte. Per una banda, diversitat i alhora també la consciència de que cal viure plegats, o al contrari, rentar el cervell, condicionament biològic i fer tot el possible perquè el nen o nena, vulgui o no vulgui, acabi pertanyent a un grup ètnic concret, que és el de l'entorn en el qual s'ha desenvolupat i que, per tant, pugui tenir un remodelatge ideològic, com l'anomenem, o un condicionament del cervell del nen, que al cap i a la fi doncs, serà un adult i que tindrà aquest bagatge que li haurà estat imposat pel seu entorn social, cultural. Veieu, per tant, que és difícil. I els beneficis, doncs, evidentment, i sobretot les desviacions possibles que es podrien produir precisament per aquest coneixement que tindríem del cervell de nen. L'últim punt, evidentment, l'accés a la consciència. Actualment ja existeixen mètodes que permeten poder accedir a la percepció d'una paraula escrita. I si aquest individu, doncs, li presentem aquest conjunt de diapositives amb la paraula lleó i diapositives buides, doncs amb dues màscares li podem demanar: veus alguna cosa? Sí, veig un lleó. I llavors en aquestes condicions li diem: veus alguna cosa? No, en aquestes no. Doncs hi ha un tractament d'allò que és conscient i inconscient, les imatges cerebrals, precisament la diferència d'una manera molt significativa pel que fa al tractament d'allò que és conscient al cervell de l'adult. Evidentment, una vegada que sabem tot això, doncs alguns autors s'han dit el següent: potser podríem guanyar una mica de calarons sabent doncs, que hi ha una activitat electrònica, no?, relacionada amb la part conscient del cervell, i per tant intentem crear algun tipus de dispositiu comercial que ens permeti doncs, analitzar la regió prefrontal, i intentem fer tot el possible per poder ser conscient, o encara més conscient, o millorment conscient, no?, i realitzar càlculs matemàtics molt més ràpidament, analitzar les dades, etc. etc. Per mi, personalment, jo penso que es tracta de tecnologies que sembla que estan jugant una mica amb el foc. Molt freqüentment
no estan controlades i, evidentment, no són en absolut recomanades aquestes estimulacions elèctriques sense control, mèdic especialment, i per motius que no val la pena que expliqui aquí, i sobretot amb objectius. Una tassa de cafè o un got de vi de Bordeus potser són més eficients que les noves tecnologies, com a mínim menys perilloses. En canvi, pot haver-hi també mitjans, per exemple, per simular el cervell profund, per poder millorar alguns problemes existents i fer possible que algun subjecte que és víctima de problemes compulsius, per exemple, de moviment, que no ha perdut el control conscient d'aquests moviments espasmòdics que fa, pugui recuperar el seu control. I, com sabeu, existeix la idea que es pot estimular el cervell profund i poder reduir els problemes com els de la malaltia de Parkinson, i això permet, sens dubte, millorar la qualitat de vida dels nostres pacients. Evidentment, és molt invasiu, per tant, s'ha de penetrar el cervell profund. És molt invasiu, però amb tot, per alguns pacients s'ha vist com ha millorat la seva qualitat de vida. Doncs bé, aquestes obres recents, investigacions que s'han dut a terme pel que fa a l'accés a la consciència, encara estem molt, molt lluny, no?, de fer una lectura dels pensaments o la manipulació de la conducta humana, però per què no? Potser podria arribar a ser possible, no? I cada vegada ho són més de possibles. I, evidentment, hem d'estar a l'aguait, hem de, sobretot, els intents, no?, que veiem que ataquen la integritat del nostre cervell, com tècniques com la lobotomia, i les conseqüències que pot tot plegat tenir. A l'època passat es podia curar l'esquizofrènia tallant la substància blanca d'una part del cervell. S'acaba destruint la personalitat de l'individu d'una manera irreversible, i, com sabeu, era una catàstrofe, no? És evident, més que evident, que fins i tot els neurobiòlegs més excel·lents, com Donald Hebb, no es va adonar que realment la lobotomia implicava alteracions molt greus de l'equilibri psicològic de l'individu. Acabarem parlant de química, de la química del cervell. I, en certa mesura, intentarem veure si podem millorar químicament les funcions del cervell. Com sabeu bé, les neurones estan connectades mitjançant sinapsis, i aquestes sinapsis tenen neurotransmissors. Aquí tenim la fórmula a la pantalla d'alguns d'aquests neurotransmissors. La transferència d'informació es du a terme via aquests neurotransmissors i via receptors que es troben a la membrana sinàptica. Ara ja ho coneixem íntegrament a nivell atòmic. També coneixem el canvi de la seva conformació. Hi ha, per tant, una conversió químico-elèctrica que perfectament podem analitzar i conèixer una sèrie de sinapsis del cervell perifèric i central. Bé, evidentment, intentem intervenir sobretot en aquells indrets de contacte dels neurotransmissors, no? I què passa, per exemple, amb el cas de la nicotina, que actua també com l'acidicolina? La morfina té un impacte en els receptors de les endorfines, que la cocaïna augmenta també l'efecte de la dopamina, i que neuromediadors molt coneguts com l'èxtasi acaba potenciant-se amb l'alcohol. És a dir, tenim tota una sèrie d'agents farmacològics i de conseqüències que coneixem ara per ara a nivell atòmic. Per exemple, aquí veiem la biodiazepina. Molts de vosaltres ja heu emprat la biodiazepina. Si no dormiu gaire bé, doncs és un fàrmac que s'acostuma a emprar
un vot, il faut savoir combien il y en a qui ont utilisé. Que no val la pena que votem, no? Gairebé tot el món ha utilitzat aquest medicament, no pot ser d'una manera sistemàtica, però en general, doncs, els agents farmacològics poden intervenir com a medicament. Però, com en el cas també de l'etanol, o un verre de vin rouge, got de vi negre pot ser relativament benèfic, però ràpidament l'accés repetit d'aquest agent farmacològic crea dependència i finalment, en lloc de millorar o augmentar les capacitats cerebrals, finalment obtenim l'efecte contrari, una dependència amb efectes secundaris que són catastròfics i fins i tot mortals. Per tant, és important tenir en compte les conseqüències que els agents suposadament millorats o que milloren les propietats cerebrals de l'home en un individu sa, aquestes substàncies poden ser d'alt risc i poden comportar una addicció i en conseqüència portar una degradació considerable sense parlar dels efectes secundaris com per exemple l'alcohol o sur les... sobretot en el cas de les dones embarassades amb aquest problema d'anomalies dels fetus, amb el conisme fetal i anomalies cerebrals de tot caire. Bé, és una reflexió pessimista, sí, cada vegada trobem agents farmacològics, sí, esperem que trobarem agents que ens permetran millorar la condició dels pacients, sobretot de les malalties de les que he parlat, però hem de tenir cura amb els objectes sants, l'individu sa, els seus efectes secundaris sense tema, no? Les conseqüències secundàries quan utilitzem abusivament aquests medicaments. Bé, precaució, aquestes són les precaucions que s'han de tenir, que considero que són extraordinàriament importants, i aquests agents farmacològics visiblement tenen un doble ús. És difícil dir-ho, per exemple, la nicotina crea dependència i causa el càncer de pulmó, però per altra banda, per algunes funcions cognitives, com per exemple l'Alzheimer, la nicotina pot tenir alguns efectes positius. El mateix passa amb altres agents farmacològics i és extraordinàriament difícil copsar-ho i hem d'estar molt, molt atents pel que fa a l'ús d'aquests agents que es venen per, entre cometes, millorar les condicions ja sigui dels nostres fills com dels adults mateixos. Val recordar que finalment l'abús d'aquesta mena de medicaments porta morts i decessos famosos com el de Marilyn Monroe o Michael Jackson. Conclusió, m'agradaria concloure ara amb una reflexió potser més general que ens fa establir una relació amb la filosofia de la qual he parlat al principi de tot. Al principi de la meva exposició. I veieu que estic en una situació extraordinàriament difícil, no? Perquè quan parlem de l'augment, diem sí, si tenim un individu que està malalt, evidentment, el que cal fer és millorar les seves condicions. Diria que és necessari, però quan estem parlant d'un individu que no està malalt i que té una vida, diria, normal, cal tenir cura, perquè no val la pena causar tants danys ni córrer el risc si no és indispensable pel que fa a la qualitat de vida de l'individu. La pregunta que ens podríem fer, i torno una vegada més, a parlar dels beneficis i riscos de les noves tecnologies, evidentment, estic donant dades globals, la pregunta que ens podem fer és
saber qui es beneficia d'aquestes noves tecnologies a escala planetària. No teniu la sensació que potser a Iraq o a Síria o a l'Àfrica aquestes noves tecnologies donen pau i felicitat? Ho creieu? Pregunteu-vos-ho. Jo penso que és important també subratllar aquest aspecte ètic, no? En un llibre, un autor es va preguntar si les desigualtats desapareixien amb el desenvolupament tecnològic i es va donar que passava el contrari, és a dir, que els rics cada vegada són més rics i els pobres més pobres. Doncs bé, hi ha un grup que proposa als anys 30 la gran crisi econòmica, proposa aquesta gràfica i veiem el percentatge, els 10% de més rics i els ingressos totals als Estats Units. Podeu veure-ho aquí, en aquella època el 10% dels més rics tenien 40% del patrimoni dels Estats Units. Hi ha una caiguda que es va produir després de la guerra i veieu aquí que actualment pugem. És a dir, els nous desenvolupaments tecnològics, nous desenvolupaments científics, no redueixen la desigualtat. Doncs bé, ara us toca a vosaltres reflexionar. Reflexionar pel que fa a aquesta mena de coses i l'idea de fer tot el que sigui possible, ja ho hem dit al principi, fer tot el possible per tenir una vida bona i per així aconseguir-ho hem de garantir que les diferents noves tecnologies que apareixen acabin contribuint precisament en aquesta millora de la funció cerebral quan sigui necessari, com per exemple en el cas de les patologies concretes, i també pensar que potser les noves tecnologies no estan tan sols aquí per intentar fer que les coses funcionin amb noves tècniques, guanyar diners, vendre nous aparells i intentar fer tot el possible perquè aquestes noves tecnologies acabin ajudant en certa mesura i reduir també la pobresa del món. Això és el que seria bé, perquè al cap i a la fi potser això acaba contribuint a tota la font dels conflictes que estem patint avui en dia. Com deia Günther Anders, amplia la teva capacitat de representació, una vegada que sàpigues què és el que has de fer, avalua-ho, aprecia-ho i analitza les conseqüències de la tasca que fas com a científic i que vosaltres feu com a ciutadans. Moltes gràcies. Ara comencem el col·loqui. Algú vol començar? Sí? Bona tarda. M'ha sorprès perquè vostè ha parlat precisament del paper del cervell i el que em sorprèn és el que veiem avui en dia, tenint en compte la situació actual i tot aquest trasbals de la humanitat. Com és possible que hi hagi nois i noies amb una formació fins i tot més enllà de la mitjana que, com diria, es deixen cegar per la qüestió islamista i que marxen a Síria, per exemple, per unir-se a les files de l'estat islàmic. Fins i tot ahir un noi anglès va acabar tallant el coll, i ho vam veure en un vídeo, va tallar el coll de persones. És a dir, no ho entenc. Com és possible que això passi? Le gars qui ont
qui ont attenté contre le... Com per exemple, els tipus que van atentar contra les torres bessones de Nova York. Le cours d'aviation, van fer classes de pilot, d'avió... És a dir, tenen una intel·ligència, no? No són persones, diria, no són individus analfabets, per simplificar. Llavors, com és possible que d'aquests cervells normals, dels quals has parlat, educats al món occidental, i repeteixo, no?, que estan per sobre de la mitjana dels cervells, com es deixen omnivolar? La conclusió de la meva exposició, que ha estat una mica pessimista, és que vivim en un món que, com diria, no té en compte les desigualtats. A veure, com diria, és un món que està fundat sobre el diner, qui guanya més millor, que es basa en una economia del benefici i que no està basat en l'economia de l'altruisme i de la generositat, de la compassió envers altri. Per tant, vivim en un món que està sotmès a una ètica que podem o no acceptar. Recordo quan era adolescent, vaig passar d'una fase on a convertir-me en adult no arribava a acceptar el món en el que jo hi vivia. Era un món completament mentirós que no es corresponia en absolut als principis ètics que vaig desenvolupar personalment com a nen i convertir-me en adolescent. Hi ha un conflicte ètic i el que passa en algun cas d'aquests joves és una precisió que jo tinc, potser és una altra qüestió, però al cap de la fi jo dedueixo que aquest món en al qual s'adhereixen per raons que no necessàriament són religioses, però que potser acaben tenint un caire religiós, diuen, no sé, estan en més sintonia amb la visió del món que tenen, que és molt més ètica per ells. Pot ser sorprenent, però és una mena de rebuig de la manera de viure, que és la manera de viure que nosaltres tenim, no? On intentem acomodar-nos més o menys. I jo penso que la transició de l'adolescència és una transició extraordinàriament interessant. Hi ha una reorganització de la nostra connectivitat cerebral que es produeix a aquesta edat, entre els 13 i 15 anys, una reorganització molt profunda, i el nen, al cap i a la fi, es construeix un món segons la seva pròpia visió del món. I em temo, malauradament, que nosaltres no contribuïm als nostres nens, nenes, adolescents, no contribuïm amb una visió del món que estigui més en sintonia amb els seus o alguns dels seus desitjos. No estic dient que anar a Síria els hi pugui oferir satisfacció. No, molts d'ells tornen, no?, perquè se n'adonen que és una il·lusió que s'havien creat. Però vostè m'està fent una pregunta i aquesta és la resposta, no? Al final de la meva exposició, no?, he parlat precisament d'això, no? A qui acaba beneficiant, no?, èticament? A qui acaba beneficiant-se de les noves tecnologies? És el món en el seu conjunt? Tot el món o només una fracció de la població del món? Vaig anar a Xile i a Xile vaig fer una xerrada sobre el cervell, l'ètica, etc. I després de la meva exposició va haver-hi un col·loqui que van organitzar, no ho sabia. M'ho van dir en aquell moment precís. Parlaven d'un tema que mai s'havia tractat a Europa o als Estats Units, que és el de la pobresa i el cervell. Fixeu-vos quin va ser el tema que van tractar a Xile. I em van dir, està vostè sorprès? Sí, evidentment. No tinc l'hàbit, no?, de raonar o pensar pel que fa aquest tema. El fet d'haver participat en aquella experiència em va fer reflexionar perquè, efectivament, potser hi ha d'altres temes que ens podríem plantejar i sobre els quals reflexionar, no tan sols millorar els mòbils, una vegada més,
preciosa que tenim, simplement amb l'objectiu de vendre més mòbils, sabent que això canvia, bueno, relativament la nostra qualitat de vida, i només canvia una fracció molt important, no? Del món encara està sota llinda de la pobresa, fins i tot dels països desenvolupats. I per tant, és una reflexió pel que fa a la responsabilitat dels científics que ens ofereixen els economistes, al cap i a la fi. I potser podríem parlar o reflexionar una mica més. I sabem que quan era més jove hi havia el Club de Roma, i precisament el Club de Roma reunia economistes i polítics per veure com evolucionaria el món i es podia predir el món. Evidentment, ens vam equivocar moltíssim pel que fa a aquest tema, però com a mínim hi havia una reflexió, no? En aquella època hi havia una reflexió. Potser ara ens cal també reflexionar a escala mundial. No sé com ho assolirem, però hem de reprendre, sigui quin sigui el sistema polític, les condicions en les que viuen les persones, hauríem d'intentar requestionar-nos problemes de fons. I en aquest sentit, potser seria interessant, no? L'ètica és interessant i s'ha qüestionat un problema que és molt interessant per tots nosaltres. Moltes gràcies. Em permeto fer-li una pregunta, ja que tinc una posició privilegiada. Vos creieu que la justícia... Creu vostè que la justícia... és el criteri per posar límits a la tecnologia, no tant la vida bona, potser més que la vida bona, perquè quan s'ha parlat de millores, però què vol dir millorar? És un concepte molt ambigu. Per mi no és ambigu, en absolut. Podem veure si la gent menja, si moren per una malaltia epidèmica com a Àfrica, a Brasil o a qualsevol altre lloc. Per mi no és filosofia, això. Per mi és una cosa concreta, molt fàcil de veure. La condició humana, aquestes condicions, evidentment, a les nostres societats, són fàcils d'identificar. Per quin motiu hi ha tantes guerres? A Orient Mitjà, a l'Àfrica, etc. Perquè la gent és pobra. És una resposta senzillíssima. És així. Per tant, és un principi de justícia, però alhora també de qualitat de vida. Igualtat, de qualitat, no d'igualtat. De qualitat. De qualitat de vida. Però la qualitat de vida com es pot mesurar? Ho he dit perquè quan parla vostè de patologia, fixeu-vos. Piketty, no?, va fer aquest museu. I ell es qüestiona, Piketty, com evoluciona la riquesa. Aquesta relació entre la part de la població que posseix, controla la riquesa i aquella que no la té, no? Això és fàcil de mesurar, es mesura, no hi ha cap mena de problema. Llavors, és la justícia? No, el que vull dir és que la desigualtat de l'ésser humà, de la societat humana, és molt fàcil de medir. És un problema de caire econòmic bàsic, no? I tots els polítics ho saben, estan al dia d'això. Saben que la part de la població que està per sota del llindar de la pobresa es pot mesurar. I una altra manera de mesurar-ho, que jo trobo que és molt interessant, és la quantitat de nens per dona. Hi ha moltíssims països al món on les dones tenen 4, 5, 6 nens per dona. Hi ha d'altres 1 o 2, o fins i tot menys, com a Alemanya, on ja no hi ha natalitat. És una mesura molt indirecta, però que serveix. N'hi ha moltes, eh? No, no, no. Jo penso que el problema que vostè ha plantejat, una vegada que ja hem mesurat, què és el que cal fer per poder arribar a una millor distribució de la riquesa? I és el problema que subratlla en Piketty. Estem parlant d'un tema ara que no és neurobiològic, però ell proposa augmentar els impostos, etc. Jo penso que no és això. El que cal és repensar, com diria, tenir en compte bases neurobiològiques, les relacions dels individus envers els altres, intentar repensar com es pot tenir un sistema econòmic molt més equitable.
Ne serait-ce que ça, dans son mode de fonctionnement, je pense qu'on est obligé d'utiliser. Jo penso que de la manera com funciona, emprar l'economia del mercat és una economia que sembla ser gairebé indispensable, quasi necessària, però això impedeix que potser hauríem de tenir noves normes o regles a nivell mundial per tal d'evitar. No sé, això potser és una mica utòpic, però jo penso que com a mínim és interessant reflexionar-hi entre nosaltres, eh? Allô? Bonjour, merci. Bona tarda, m'ha fascinat la seva exposició i, sens dubte, voldria insistir una mica o repetir el que vostè ha dit. És a dir, vostè ha accentuat, ha insistit en el fet que totes aquestes tecnologies, totes aquestes possibilitats existents, val la pena emprar-les per lluitar contra allò que no està bé, no? Per serveis que no funcionen bé o reduir al cap de la fi la pobresa. Però, i vostè ens ha fet un crit d'atenció pel que fa als perills, no? Per la les coses que no canviar les coses que són sanes. I ara vostè està parlant de l'economia, dient que potser caldria un nou model i potser no podríem desitjar que totes aquestes tecnologies i progressos servissin per augmentar coses positives com, per exemple, l'amor. L'amor, l'amor, sí. L'amor en el sentit àgape dels grecs. Els economistes tenen un model de la competència pura i perfecta i, per tant, no podríem tenir un model d'amor pura i perfecta. Les qualitats sanes de l'amor, de les relacions socials en un grup. És això el que vostè vol dir? Sí, sí. No, simplement l'amor, eh? No, no, relacions socials, l'amor. Bé, jo penso que hi ha moltes doctrines que ho han proposat i que no ho han assolit, eh? No ho han aconseguit pas. Jo no en conec gaires, més enllà dels grecs, sembla ser que no n'hi ha tantes, no? És la base del cristianisme, si m'atreveixo a dir-ho, sí, sens dubte. I què pot oferir la neurociència tot plegat? Precisament, manca de neurociència, és a dir, que caldria saber com fer tot el possible perquè aquesta qualitat amb les relacions humanes es pugui desenvolupar més enllà del que s'ha pogut fer els darrers segles on només hi ha catàstrofes i d'altres coses terribles, no? Espanya amb l'Inquisició, per exemple, les creuades, per no parlar, evidentment, de les massacres que es van produir a Sud-amèrica, etc. Potser si tinguéssim un coneixement més profund del nostre cervell, potser ara estic somiant una mica, estic intentant reflexionar, ho intento com a mínim, potser podríem justament arribar a trobar el mitjà necessari, mitjançant l'educació, és un sistema viable, no? Millorar l'intercanvi entre les poblacions per poder tenir una cooperació millorada, no? I això ens acabaria donant unes relacions de més qualitat entre persones, poblacions a nivell planetari. Jo penso que, si m'ho permet, és quelcom que hauríem de plantejar-nos com a neurobiòlegs. Hi ha un aspecte, per exemple, al qual he fet al·lusió quan estava parlant d'Iraq, etc., i Síria, si la capacitat que algunes persones tenen no tan sols per canviar completament i renovar la seva manera de veure les coses i el seu pensament al 100%, sinó alhora també canviar la percepció de l'ésser humà. És el que anomenem la deshumanització. Una mateixa persona, i hem tingut exemples al llarg de la història, agafem per exemple el cas dels alemanys, no? Els camps de concentració, que vivien en un entorn molt cultivat, amb tota la família, els alemanys de les SS, amb una tradició germànica molt ben establida, amb músics, etc. I, sobtadament, a les 9 del matí, veien com arribava un tren amb deportats jueus o gitanos o el que sé jo, i deien, no, això és bestiar, el crematori. Veieu? Hi ha una mena de reestructuració en aquells cervells patològica. Si m'ho permeteu. És una qüestió, no?, pels neurobiòlegs. No estic dient que jo tingui la solució, no ho estic dient, però
com a mínim, aquest aspecte de la deshumanització. De fet, ja en Lévi-Strauss ja en parlava, de les relacions entre alguns grups socials que consideren que aquell que parla un idioma que no entenen ja el tenien com una persona que no era ésser humà. Aquesta noció de deshumanització, malauradament, és força extensa i força general, i de moment no podem controlar-la, no sabem encara com intervenir-hi. Aquesta és potser la situació més dramàtica, i bé, si arribéssim com a mínim a tenir un medi d'acció en aquest, imagineu el que podrien guanyar els neurobiòlegs, però malauradament no estem en aquesta fase, sí? Bé, bona tarda. Primer de tot, moltes gràcies per venir aquí a Barcelona. Jo li voldria fer una pregunta en relació una mica a la filosofia i una mica si creu que els científics, sobretot els neurocientífics, potser s'estan posant a un lloc que no els hi pertany. No? Recentment va haver-hi una entrevista a Marcus Gabriel, no sé si el coneix, és un filòsof alemany, que va parlar de si la... Hi ha dos ordres, no? La consciència i els estats cerebrals. Aleshores, el que nosaltres podem aconseguir, per exemple, amb la ressonància magnètica, seria un estat cerebral on, quan nosaltres veiem un lleó, nosaltres veiem un estat cerebral a la ressonància magnètica, que seria si és A, és B. Però que això no seria la consciència, sinó que únicament seria un estat cerebral. I, per tant, els neurocientífics mai podríem aconseguir descobrir on es troba la consciència, ja que... aquest àmbit seria un altre ordre que s'encarregaria potser la filosofia o les humanitats. Moltes gràcies. No, je pense que... A veure, vejam, jo penso que la teva pregunta rau precisament a la definició de la consciència, no? Si és aquesta, no? La qüestió, i sobretot això. Jo penso que és una pregunta molt interessant des del punt de vista del camp filosòfic. Hi ha hagut l'exemple de Georges Gandilem, que era un excel·lent filòsof científic a França, que parlava i es qüestionava la vida. La vida, què és un ésser viu al cap i a la fi? Quan comencem a intentar trobar la definició del que és un ésser viu, sempre hi ha excepcions, sempre n'hi ha. Mai trobarem una definició coherent. I llavors ell deia, per què serveix al cap i a la fi tenir una definició d'ésser viu si el que ens interessa és sobretot saber quins són els caràcters i especificitats pròpies dels éssers vius que facin que siguin éssers vius. I es pot passar per una bactèria, un virus, una paramnèsia, el que sigui, no? Però la consciència és el mateix. Al cap i a la fi, el que compta no és tant la definició filosòfica de la consciència. Per mi el que compta és arribar a trobar el mitjà per poder tenir accés a una investigació científica sobre el tractament d'allò que és conscient. Tenir models, trobar protocols experimentals que permetin examinar-ho. Us he demostrat un exemple molt senzill. No sé si ho heu vist abans amb aquelles diapositives del lleó. Jo penso que això, al cap i a la fi, és això el que em ressona en mi mateix. No pretenc resoldre tots els problemes que qüestiona o posa la consciència. Per divertir-vos, amb Denis Sandsberg vam escriure un article que ha tingut força d'èxit, i bé, els experts eren molt, molt exigents, i va haver-hi un que va dir, escolteu, jo no sé què és això de la consciència, jo no acceptaré mai aquest article si no traieu o elimineu la paraula consciència de tot l'article. I evidentment hem d'evitar escriure tractament conscient, accés a la consciència, i això és el que hem fet. Vam eliminar la paraula consciència. I no hem canviat res, pràcticament no va canviar res. I al contrari, el text fins i tot va acabar millorant-se, perquè hi havia molta menys ambigüitat i fins i tot menys qüestions sense resposta i
Per la meva banda, doncs, jo penso que el que és important és saber què és el que examinem, no? Quan l'individu és conscient, està despert, és el que hem dit, no, vostè és conscient, no, del que estem dient aquí, potser al final d'aquesta nit estarà menys conscient si s'adorm a la cadira. Estic fent una broma. Però el canvi de l'estat de consciència, doncs, evidentment, com sabem, sabem a què es correspon, no? Ser conscient, estar despert, estar atent, intentar, doncs, comprendre i crear un diàleg al cap i a la fi. Després de tot plegat, això ja n'hi ha prou per nosaltres. No necessitem definicions gaire sofisticades. Està obert? Vale. La meva qüestió tindria molt a veure amb les respostes anteriors que vostè ha donat, gràcies per estar aquí, i també amb la darrera de les preguntes que s'han fet. La cosa seria que com podem parlar de consciència, no, perdó, de individus sans, cervells sans, en una societat malalta en el seu conjunt. Llavors, per mi, el tema central és que l'individu està submergit dins d'un caldo de cultivo, per dir-li d'alguna manera, que certs individus més sensitius reben amb més intensitat, i llavors això dona el que en diem malalties, però que no es poden tractar només en el sentit individual, sinó també dins de la col·lectivitat. I per tant, tornant al que deia el company de consciència, que per mi no és un terme tan ambigu, com vostè acaba de dir, m'ha semblat, consciència en el sentit de coneixement del si, coneixement del propi ser, individualment i alhora col·lectivament. Si no juntem lo individual i lo col·lectiu i en fem una sola projecció, una sola meta, un sol objectiu, no acabem de tirar endavant, perquè els individus són una part d'una col·lectivitat indivisible. No sé si m'he explicat bé. Perfectament clara, molt clara, i estic completament d'acord amb el que vostè acaba de dir. No tinc cap mena d'objecció a fer. Com a mínim, em cal recordar que al principi de la meva exposició, ho he dit, no? He intentat definir la relació ètica i ràpidament he dit que era una relació social. Ho he dit ja, d'entrada, amb un mateix amb els altres. Això forma part de la definició que en Ricœur ens ha proposat, cert? I també he citat el cas d'aquesta filòsofa Petler, l'americana. Es pot parlar de vida bona en una societat malalta? De tot això ja n'he parlat, no? És la pregunta que vostè ha tornat a reprendre i estic completament d'acord amb vostè. Estic d'acord perquè pel que fa a la consciència, hi ha alguns autors que fins i tot arriben a dir que no hi ha consciència, que l'única consciència que hi ha és la social. És a dir, que l'individu al cap i a la fi doncs té tota una sèrie de funcions cerebrals especialment interessants, però que aquestes funcions cerebrals no assoleixen la seva dimensió plena si no és dins d'una relació social. I fins i tot n'hi ha alguns que s'agosaren a dir que l'evolució és, o la consciència és sobretot una consciència social, una consciència de relacions. La consciència d'un mateix és en primer lloc una consciència de l'altre. Hi ha teories, n'hi ha d'algunes que són força interessants, però estic completament d'acord amb el que vostè ha dit, perquè fins avui en dia ens hem interessat moltíssim, diríem, en centrar la consciència de l'individu, del subjecte, no? El que cal és dur a terme una sèrie d'experiments i fer experiments amb un únic individu, que és fàcil, no? Amb dos individus o tres ja les coses es compliquen i per tant vostè entendrà que s'han de començar per les coses senzilles. Però això no vol dir que haguem d'abandonar el que és la noció de relacions socials, en la consciència, sinó al contrari. Ans al contrari, vostè, tota la raó. Bé,
Ara, la diferència entre individu normal i patològic, bé, una vegada més és una qüestió sobre la qual hi ha hagut moltíssimes discussions filosòfiques, saber quina és la causa, si la causa és social, si la causa és orgànica. Jo penso que dues coses estan molt barrejades i de totes maneres hi ha una relació que és molt important, que es produeix i és real. Per la nostra banda, els progressos de la medicina són tan grans que fins i tot podem arribar a definir les patologies mentals i alhora també les patologies neurològiques. Per tant, aquestes tasques o aquest treball acaben definint relativament bé ara què és un nano autista. No? El diagnòstic és factible, es pot fer. Pot diagnosticar la malaltia de Parkinson. És molt clar i evident i neta el seu diagnòstic. O també la malaltia d'Alzheimer. Ara ja no n'hi ha d'ambigüitats pel que fa als criteris que la defineixen. Jo penso que els individus que evidentment són objecte o fan objecte o pateixen una patologia cerebral, mental o neurològica són realment senzills a definir. Per mi no es crea un problema filosòfic insuperable. És com el tema de la pobresa. Hi ha criteris que permeten veure si un subjecte doncs, es veu afectat per una demència senil o es veu afectat per un problema emocional com seria una depressió. És a dir, són malalties que relativament estan ben definides. Jo penso que una vegada que hem fet tot això cal trobar la terapèutica i cal també intentar comprendre els orígens. Després veiem que l'experiència tant en les malalties mentals com neurològiques, la relació de l'individu amb el seu entorn té un paper preponderant, com passa també amb l'autisme. Sabem que hi ha una base genètica, però el fenotip genètic s'expressa d'una manera diferent segons els entorns socials en els que es desenvolupa l'individu. Per tant, hem de tenir-ho en compte. Això és clar, té vostè tota la raó. M'agradaria preguntar-li si vostè té una definició d'intel·ligència. Intel·ligència en el context dels darrers resultats de la neurociència. I si la neurociència podria augmentar la conducta intel·ligent. I no estúpida. Bé, en primer lloc, jo, pel que fa a la consciència, el que hem dit per la consciència es pot aplicar a la intel·ligència. És un terme que està molt malament definit. Si demana alguns autors especialistes el tema, li diran hi ha 6 o 7 formes d'intel·ligència que són diferents les unes de les altres. Per tant, no hi ha una única forma. Simplement, diria que hi ha doncs, rendiments cerebrals. Hi ha rendiments cerebrals o actituds cerebrals diferents, per exemple, d'un nen amb un altre. Hi ha molts exemples, per exemple, de nens que es portaven malament a classe i que han tingut èxit meravellós o a nivell de professions que eren extraordinàriament complexes. Així que el que considero és que és difícil dir mira, el meu nen, la meva nena no és intel·ligent, l'anem a dopar perquè es converteix en intel·ligent. No. Hi ha superdotats, no? Que són més ràpids que els altres i que freqüentment doncs, acaben patint patologies i no tenen el desenvolupament que realment és el convenient. Que tenen conseqüències secundàries molt, molt negatives per un nen o nena. Per tant, penso que aquesta reflexió sobre la millora de la intel·ligència no m'agrada en absolut. Intento evitar
a tot cost. En canvi, podem veure que s'hauria tot allò possible que ens permetria mesurar algunes funcions cerebrals en el cas dels discapacitats, els nens discapacitats. Podem fins i tot demostrar en algun autista que són extraordinàriament intel·ligents, que són superdotats pel que fa a algunes coses i no per altres. Així que jo penso que en alguns casos patològics es pot utilitzar algunes tècniques per definir el nivell de degradació cerebral, però jo crec que no és una mesura que s'hagi d'emprar a les classes. És el meu parer. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies a tots els que heu vingut. Merci beaucoup, professor Chaget. C'est moi qui vous remercie de votre patience. No sóc jo qui us agraeixo la vostra paciència i la vostra bona voluntat. Gràcies.